Fa tres anys que no reunia l'acord estratègic i, per tant, des d'aquest punt de vista és positiu. Positiu que generem expectatives per poder arribar a acords, però no sortir d'aquesta reunió amb un paquet d'acords, sinó hem sortit amb la creació de grups de treball i amb l'expectativa de poder abordar els temes que doncs, preocupen més a la gent. Vostès saben que l'acord estratègic és un acord que no és només de conjuntura, és un acord que ha de ser un instrument de negociació permanent, de concertació permanent entre l'administració i els agents socials. I amb la reunió d'avui doncs, teníem dos capítols de coses a tractar. D'una banda, les qüestions més de fons, que ens han d'ajudar no només a sortir de la crisi, sinó sobretot a generar les condicions perquè una vegada doncs, comenci la recuperació econòmica estiguem en millors condicions que estàvem i en aquest sentit doncs, recuperar els temes de les polítiques industrials per nosaltres és un element clau. Aquest país necessita apostar per la indústria i això es fa amb polítiques d'innovació, amb la coordinació universitat-empresa, com també és un capítol per nosaltres molt important el tema de la formació professional. És evident que per nosaltres les polítiques socials són essencials, les famílies que no tenen cap mena d'ingrés, les persones que estan desocupades i no tenen cap mena d'ingrés. Som conscients de que aquest és un país complex des d'aquest punt de vista perquè les diferents administracions doncs, tenen diferents polítiques de suport i de vegades aquestes polítiques de suport no sumen sinó que resten, per entendre'ns. Jo també m'agradaria deixar clar que per part de les organitzacions sindicals mantenim exactament la mateixa posició que manté la Confederació Europea de Sindicals de rebuig a les polítiques d'austericidi, a les polítiques d'austeritat de la Comissió Europea, de rebuig en l'àmbit espanyol de les polítiques pressupostàries i de rebuig en l'àmbit català del límit de dèficit públic perquè creiem que en els moments que vivim doncs, els pressupostos han de fer partint també de les necessitats de la gent i de l'economia. I és evident que si continuem amb aquestes polítiques no ens en sortirem.